Benvinguts i benvingudes a l'aula de gralla i timbal. Comencem! Què són les claus de la gralla? Per què serveixen? Necessito una gralla de claus per tocar? Abans de tot això, cal que us expliqui i remuntem una mica més a la història de la gralla. Bé, com ja sabeu, la gralla és un instrument pensat per tocar a carrer. D'aquí la seva forma cònica. La gralla ha tingut al llarg de la història diferents usos. Els usos més comuns han estat a les cercaviles de carrer, acompanyant gegants, nans, ball de bastons, panderos i tot allò que us pugui acudir. Però també té molts altres usos, com per exemple fer un concert, amb piano o amb qualsevol altre instrument. La gralla va estar acompanyant les cercaviles durant molt de temps, fins que altres instruments, sobretot de la família dels metalls, van arribar. En aquest moment la gralla va tindre que adaptar-se en aquestes noves maneres de tocar i noves cançons i nou repertori, i per això se li van posar claus. Al posar aquestes claus s'allargava el nombre de notes que podíem fer amb la gralla i, per tant, tocar aquestes peces o noves peces. Alhora, al posar-hi les claus, l'instrument queda molt més llarg i això ens permet que sigui molt més senzill de pianar i de tocar fluix. Bé, i ara una cosa molt important. Només una. Subscriu-te i m'ajudaràs a fer més vídeos com aquest. Però ara anem a lo més important. És important per tocar la gralla tindre una gralla de claus? No fa falta. Tot dependrà del que tu toquis. Si acostumes a tocar a carrer, doncs una gralla seca i el so de la gralla seca és genial. És superguai. Si del contrari busques un altre timbre, una cosa més dolça per tocar a concerts o fins i tot per tocar a carrer, però busques una cosa més dolça amb una altra sonoritat, doncs la gralla de claus està molt bé. Evidentment, també hi ha moltes peces que no es podran tocar amb una gralla seca i s'hauran de tocar amb una gralla de claus. Però, Jaume, quina és aquesta diferència? En què es diferència? Doncs una gralla seca a una gralla dolça a l'hora de tocar al carrer. Principalment tenim el mateix, tenim sol fins al que teníem ara actualment. Val? Amb la gralla això no canvia res. Què canvia? Doncs que se li afegeixen unes notes aquí avall. Aquestes notes en diem claus. I sí, aquestes noves notes que podem fer les farem per mitjà d'unes claus. En podem trobar de dos, en podem trobar amb 3 claus per fer un sostingut, en podem trobar diverses variacions, fins i tot podem trobar algunes claus per fer un altre. Això és l'altre agafall. I també trobem claus a la gralla baixa, en aquest cas se m'ha tret, però també trobem claus a la gralla baixa, la podem trobar amb 2 claus o fins i tot la podem trobar cromàtica, amb molts claus. Però, Jaume, es toca igual amb claus que sense claus? Doncs la veritat és que sí i no. A nivell pràctic sí, és el mateix tocar amb claus que sense claus, però cal tenir en compte que quan nosaltres estem tocant la gralla dolça i anem a tocar les claus, caldrà doncs que pianem una miqueta. Per què? Si toquem les claus amb la mateixa bufera que faríem un sol o que faríem un la o un si, o qualsevol altra nota, segurament ens quedarà la nota de la clau alta i no només ens quedarà la nota de la clau alta, sinó que a vegades pot acabar de fer alguna vibració estranya. Per tant, important no fotre-li una hòstia allà a la nota que toquem la clau, vale? Fa i mi. I res, això, en el meu cas, sempre que toco la gralla amb claus, que estan sol, per tant, sempre que faig fa i mi, intento apianar una mica. I res, això és una petita pinzellada del que és la gralla en claus i seguirem aprofunditzant una mica més en aquest tema en el següent vídeo. Adeu!